tradicionals, com l'Assemblea de Barcelona, que es coneixia com el Consell de Cent. I aquí es va començar amb un procés de centralització. Una altra imatge d'aquestes, com va ser com era la batalla d'aquest moment, segons els historiadors i arqueòlegs, han pogut prendre això. Aquesta imatge tradicional de la pintura en blanc sobre el conseller Rafael Casanova ferit en el setge de Barcelona. I llavors els decrets de nova planta, on s'imposa per exemple el castellà com a llengua oficial i s'elimina les fronteres internes i es passa cap a tindre un sistema de dret comú a tota la península. I com que des de la perspectiva dels catalans això ens representa el fi de la llibertat estatal. Hi ha estampes com aquesta, la cadena de símbols, ordenada per Felip V, una vista de Barcelona i ja posteriorment una perspectiva que em sembla interessant, es fa si es pogués projectar millor o gaudiríeu més d'aquests gravats del 1708. I això és el que ens queda d'aquest moment històric. Aquesta és una imatge, on us dic, al barri del Born, al centre cultural, on després s'hi va haver un mercat i que al principi s'havia pensat fer-hi la Biblioteca Nacional de Catalunya, però a haver-hi les restes d'aquella Barcelona, que quedaven en el subsol, es va considerar que era una oportunitat també per posar en valor aquest patrimoni. Però després de tot això, fins al 1886 va ser que es va començar, hi va haver com una represa, i a partir de la formació de la Primera República. I comença com des d'una visió més federalista, això. I el Centre Català, que és una entitat catalana fundada el 1882, organitza una missa sense sermó a l'església de Santa Maria del Mar l'11 de setembre del 1886, precisament per recordar els morts d'aquells festes. I potser aquesta missa és considerada com el primer acte que hi ha de reconeixement públic en els màrtirs de la defensa de la ciutat davant les tropes de Felip. I comença aquest procés de la diada d'ahir, primer els últims anys del segle XIX. Està gravant. I que el 1888, per exemple, s'instal·la l'estàtua de Rafael Casanova, que no està en el lloc on es va posar, es va aixecar l'estàtua, s'havia posat, perquè al principi aquesta estàtua estava al costat de l'Arc de Triomf, justament perquè s'estava preparant també l'exposició universal. I també era un representatiu, perquè seria un lloc de pas també per visualitzar millor això. I una entitat adherida a la Unió Catalanista, que és Foment Catalanista, assumeix la tasca de commemorar l'11 de setembre a partir d'aquest any, tenint al la memòria de tots els màrtirs de les llibertats catalanes. I a partir de llavors serà l'estàtua de Casanova, l'escenari on a les nits del 10 de setembre cap a l'11 els catalans deixaran branques de llorer i de roure al peu del monument. I a partir del 1898 els actes ja començaran també a tancar-se els actes amb el cant dels segadors. Aquí tenim una visió, hi ha l'estàtua d'aquí al costat de l'Ucasè i al costat de l'Arc de Triomf. Començant al segle XX es comença el que diem el desvetllament popular de la diada. I aquestes entitats com Catalunya Avant, Los Sometents, Renaixement, tota una sèrie d'associacions que també surten en aquests moments, comencen a portar corones a l'estàtua de Casanova, però en aquests moments comencen a ser molt escridassats per simpatitzants de l'Erruf, que era un diputat radical contrari a les tesis del catalanisme. Es comença a veure també aquestes posicions enfrontades dintre de la societat. Enfrontaments i detencions de la policia que es donen en aquest moment. Es parla de 23 persones catalanistes que van ser acusades de participar en una concentració il·legal. Aquí, per exemple, hi havia gent com en Lluís Marsans, de Catalunya Llevat, que era una de les associacions, i l'escriptor Josep Maria Folch i Torres, que era molt jove en aquests moments i que van estar entre els que van estar empresonats, i van haver 30 detinguts.
En aquesta primera dècada, es pot dir, l'11 de setembre, no van ser multitudinàries les manifestacions i es van mirar de descentralitzar. Aquests primers 20 anys que s'havien començat a fer la manifestació i fins i tot va un temps que es van portar fins al poble de Roda de Ter. També aquí em sembla interessant un fet, és el que Solidaritat Catalana fa una coalició política que va ser avalada per les urnes en les votacions. Hi havia sobretot un grup de dones que van portar un espectacular, parlen d'un espectacular corona de fulles de roure i llaurer en bronze a l'estàtua de Rafael Casanovas. Aquí veiem una fotografia com estan portant aquesta corona. Però era un grup de dones. El 1913, ja des de l'any anterior, la majoria catalanista va tindre l'Ajuntament de Barcelona. I hi havia una associació civil, l'Associació Nacionalista Catalana, l'antecessora, diguéssim, o la fundadora de l'ANC, que aquí ja comença a tenir un paper rellevant en totes les activitats que es fan. I també hi va ser com la primera representació de l'Ajuntament de Barcelona d'una institució pública participant en la commemoració de la Diada. En aquesta celebració que comença a tindre un fonament més patriòtic. I també aquí hi ha una novetat, que és la commemoració del Fossat de les Moreres, que està a banda de l'església de Nostra Senyora del Mar, i allà també alguns grups com Joventut Catalanista, els Nens de les Almogàvers, el Casal Nacionalista Martinenc i altres associacions també comencen a rememorar, perquè allà, en aquell lloc del Fossar de les Moreres, precisament es diu el Fossar, perquè era on havien fet la fosa comú dels que havien mort l'11 de setembre. Llavors també es coneix, alguns estudis històrics reconeixen que Rafael Casanova no havia mort en el setge de Barcelona, que havia mort més tard, en 1743, i que estava enterrat a l'església de Sant Boi de Llobregat. Serà important perquè en algun moment d'aquest procés Sant Boi de Llobregat també serà un lloc important de les manifestacions de la Diada. Aquesta imatge que suposo que tots els que han anat a Barcelona heu passat per aquí per la posada de les Moreres, i el famós poema de Serafí Guitarra que diu: al Fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor, fins perdem nostres banderes serà l'urna d'honor. I és un lloc també de peregrinatge, es pot dir, dels catalans, i fins i tot dels que som fora. Jo crec que moltes vegades que anem a Barcelona sempre hem de treure el cap i passar per al Fossar de les Moreres. I el 1914 es conforma la Comissió del Bicentenari per celebrar precisament el bicentenari de l'efemèride històrica. I aquí també s'ajunten tots uns grups polítics i socials presidits per Antoni Rovira i Virgili. I es demana en aquell moment el trasllat de l'estàtua de Rafael Casanovas a la Ronda Sant Pere, que se suposa que Sagón va ser ferit per Rafael Casanovas, per això està allà. I ja comencen els lemes també d'aquestes diades. El lema d'aquest moment és ocupem el nostre lloc. Em sembla que també són referències interessants del que es descriu en les diades a partir de llavors. També ja es comença a partir del 1917 a haver-hi una demanda de més autogovern. L'Assemblea de Parlamentaris Catalans acorden proposar la creació d'un règim autonòmic. Es comença a parlar d'autonomia. I Cambó engega una campanya pro-estatut, amb la participació també dels republicans i de nacionalistes d'esquerra. I d'aquí després naixerà el projecte de l'Estatut, que a Madrid no en volien saber res, en 1919, i Catalunya, com diu aquí, i Espanya estaran mantenint un diàleg de sords, com que ningú voldrà escoltar l'altre del que estan dient, que sembla que no ens n'hem pas deslliurat tant. Encara continua. Perdoneu, però amb l'aioli... Bueno, una
Un altre moment important és el de 1923-24, quan la manca de propostes de regeneració política per part dels governs espanyols confirmaven les tesis dels autonomistes i van afavorir el creixement moviment independentista. Encara que d'independència no se'n parlava en els anys posteriors, però en aquest moment de la història sí hi ha un punt de parlar d'aquest tema. I la Diada del 23 va ser una de les més multitudinàries i patriòtiques que recorden en la història. Més de 1.000 ofrenes, la policia va actuar contra els manifestants i van haver 17 ferits, entre ells 5 policies i desenes de detencions. El 13 de setembre, Primo de Rivera va encapçalar el cop d'estat i que suposava la suspensió de la Constitució Central del 76 i va reprimir els sectors catalanistes i va clausurar la Mancomunitat de Catalunya i els ajuntaments i les entitats catalanes. Fins i tot, per això hi ha la foto aquí de l'arquitecte Gaudí, que es va celebrar una missa de difunts per commemorar l'11 de setembre i en Gaudí va ser detingut per la policia. I a més es va negar a declarar en castellà i va ser traslladat a comissaria i després el vam deixar sortir amb una multa de 50 pessetes. És una anècdota que sembla interessant. Llavors ve aquest període de clandestinitat durant la dictadura de Primo de Rivera i no va ser fins l'11 de setembre de 1930 quan es va permetre que es tornés a fer un referèndum. Abans de la dictadura era una data sentimental, però després d'aquesta primera dictadura ja va adquirir un altre significat. La Diada va ser més, com diu aquí, més sòlidament esperançadora i més serena. Un any després ja va ser el president Macià el qui va liderar una de les diades més multitudinàries en aquell regne, ni dictadures ni governs constitucionals. 1931, la proclamació de la República i la instauració de la Generalitat. I el president Francesc Macià ja havia decretat aquesta data Diada Nacional, que comprèn aquest tarannà de Diada Nacional. I aquí és quan es redacta l'Estatut de Núria. Fem un parèntesis, a part de felicitar les Núries que hi hagin i el que hi haguessin de ser, perquè avui és Nostra Senyora de Núria, i crec que també és un moment important pels catalans que sabem que la Mare de Déu de Núria el que representa, i precisament l'Estatut de Núria que en aquest moment es va tindre. I en aquest estatut ja es proposava una Espanya federal, amb el català com a única llengua oficial a Catalunya, i es dotava a la Generalitat d'unes competències en matèria d'ensenyament, d'obres públiques, de la divisió territorial, d'un règim municipal, de justícia i de dret civil i d'ordre públic. Les competències de la Generalitat en aquest moment s'enforteixen de manera sèria. I els 11 de setembre republicans es consideraran com jornades de patriotisme de masses. El 34-35, el nou president de la Generalitat, en Companys, perquè havia mort en Macià, va formar un govern amb consellers d'Esquerra Republicana de Catalunya i el suport d'altres formacions. I el 6 d'octubre el Companys va proclamar l'estat català dins de la República Federal Espanyola, que és un altre moment històric important. I la reacció a Madrid va ser declarar l'estat de guerra. L'endemà Companys i el seu govern van haver de baixar la guàrdia per evitar tota una matança. I durant 17 mesos es va aplicar el 155, no el 155 no, perquè en aquell moment no hi era, però hi va haver una autonomia suspesa. Que el president de la República Espanyola, Alcalá Zamora, va dissoldre les Corts i ordenava la convocatòria de noves eleccions generals per al 36. Aquest fet del 1936 va ser rellevant, perquè la victòria dels partits d'esquerra a Espanya va comportar l'establiment del context democràtic a Catalunya i de l'Estatut, que tornava a posar. I és quan Companys fa aquesta frase que tots coneixem de tornarem a lluitar, tornarem a sofrir, tornarem a vèncer. I el 18 de juliol del mateix any esclata la Guerra Civil Espanyola, una de les etapes més negres de la història que tenim recent, molts de vosaltres precisament fou aquí, malauradament, aquests fets que començaran a passar en aquests moments, no? Perquè amb la revolta militar es posa un final a la República, comencen els anys de resistència,
amb el Partit Socialista Unificat de Catalunya, que fa una crida per commemorar encara la Diada del 1937. El poble català tornarà a lliurar una lluita a vida o mort contra els opressors seculars. I Companys compartia encara la presidència amb Joan Negrín a Espanya, i els dos mandataris van saludar les forces d'assalt de la Generalitat que desfilaven davant l'estàtua de Casa Nova. Diguéssim que en plena guerra civil a Barcelona es fa una celebració important encara dels 80. Aquesta va ser l'última commemoració abans de la caiguda de Catalunya, i encara es van recaptar donatius pels combatents, per les famílies dels combatents, però ja es presagiava que la cosa anava malament. I amb l'ocupació militar de Catalunya, més de 470.000 persones, com sabem, van haver de creuar la frontera amb França i fugir del règim vencedor, que va abolir immediatament l'Estatut d'Autonomia i la Generalitat, i que pretenia també asfixiar la llengua i la cultura catalana. L'estàtua de Rafael Casanovas va ser desmuntada, i allà, el que parlàvem l'altre dia amb la Mireia, és aquest passatge de quan algú hi deixa una petitona, no? I encara hi anaven a portar la gent d'amagat més o menys, i anaven a fer el... I deien que la gent com passava per allà deia, ja creixeràs. Curiosament, el carrer dedicat a Casa Nova, aquesta és una altra anècdota que se'm feia simpàtica, el carrer de l'Eixample, que es diu Casa Nova, per Rafael Casanova, no el van censurar, es pot dir, no li van canviar el nom durant el franquisme. Diuen que perquè es pensaven que era el Casanova. No, l'italià famós per les seves aventures amb Bueno, a Catalunya les institucions durant aquests anys, a principis dels 50, tota la dècada dels 50 fins als 63, les institucions polítiques totes a l'exili, viuen anys de penúries en tots els sentits a la nostra terra. El 1954, Josep Tarradellas, que ja havia estat conseller als governs de Macià i de Companys, va substituir el republicà Josep Irla, el capità de la Generalitat, a l'exili, encara que sense recursos de cap tipus ja, no? I el catalanisme democràtic commemora aquests anys l'11 de setembre a l'exterior, com passava aquí durant molts anys, no? Josep Tarradellas va entrar de possessió aquí, a més. Exactament, no? Tota aquesta part de la història, crec que aquí ja hi ha una vinculació de Mèxic i Catalunya molt interessant també i molt profunda, no? Que és una de les coses que ens vam seguir, no? Doncs realment durant aquests anys la Diada se celebrava a l'exterior i s'articulava a través dels casals catalans. Allí també, no només a Mèxic, sinó arreu del món, les comunitats catalanes a l'exterior van també fer una tasca important, un dels tresors més grans que hi ha aquí dintre, no? Dintre d'aquestes portes hi ha resguardat encara molt del que passava en aquells anys, no? El 1964 hi ha una tarannada al mateix règim franquista, no? Clar, ja s'està sortint també de la Segona Guerra Mundial a Europa, com que s'està intentant polir molt les polítiques internacionals en aquest sentit, i la propaganda franquista anava més a parlar de pau, no? I van sentir aquest problema dels 25 anys de pau, no? Això, en comptes de ser un assumpte de l'Unió per a Catalunya, va representar una agitació encara més forta per tot el que representava, semblava una bomba. I des de la clandestinitat el catalanisme polític va crear una comissió per organitzar la Diada del 250 aniversari dels fets. I malgrat la por de tot, hi van haver més de 3.000 persones a l'estàtua de Rafael Casanova. I aquí veiem una missa a la plaça Catalunya que van fer el règim franquista, no? En aquest moment de la Diada. Venen aquests anys que a Amèrica sobretot tenim molt clar de recuperació de llibertats i democràcies, no? Els batecs revolucionaris, tant del Che, Luther King, tots aquests moments, el 68, el Maig Francès, no? I l'11 de setembre del 69 es crea la Comissió Catalana d'Amnistia. Ja es comença a parlar i buscar l'amnistia dels presos també polítics. I la Diada Nacional d'aquell any s'hi afegeix un nou partit, el Partit Socialista d'Alliberament Nacional dels Països Catalans, el PSAN, no? Que va néixer també de corrents favorables a la independència de Catalunya des d'una òptica socialista.
1970-75, les últimes guerres nacionals en dictadura, i ja es comença bueno, aquí ja fins i tot la meva generació que teníem, es pot dir, 10-15 anys, ja participàvem, sí, que canalla de 10-15 anys a Catalunya tenia una consciència bastant forta del que estava passant. I aquestes últimes diades ja es parlava de l'Estatut d'Autonomia, per exemple, de recuperar l'Estatut d'Autonomia. Que la manifestació del 1975, abans que morir Franco mort el 20 de novembre, ja se celebra l'11 de setembre a la plaça Catalunya. Va ser l'última diada a la clandestina, que ja no tan clandestina, a la plaça Catalunya. I comença una nova etapa de la història. Perquè hi ha la il·lusió a partir del 76 amb la mort de Franco també de recuperar llibertats, identitat política, i hi ha una manifestació el 76 ja de 100.000 persones que es congreguen a la plaça Catalunya de Sant Boi de Llobregat, precisament. I aquí es llegeix un missatge de Josep Tarradellas que encara estava a l'exili. No sé si aquest missatge el va enviar des de Mèxic. Perquè abans, quan va tornar des d'aquí. Però ja hi havia aquell lema que tots cridàvem llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, que crec que encara ens ressonen els que ho vam viure. I després de les eleccions generals del 77 a Catalunya, més del 90% dels vots són favorables al restabliment de la Generalitat i a l'elaboració d'un nou estatut d'autonomia. I comença una concentració multitudinària ciutadana mai vista ni en Espanya ni arreu d'Europa. És potser la manifestació més forta. I ja hi torna a haver l'Estatua de Rafael Casanovas i es parla de volem l'Estatut. I ja hi ha el restabliment de la Generalitat de Catalunya, una aprovació de la llei d'amnistia política, i és quan Tarradellas torna a casa amb aquell famós ja soc aquí. 1978-79, aquí a la Generalitat Provisional Restaurada, Tarradellas forma el Consell Executiu i es conforma ja la diada amb una consigna unitària per un estatut que asseguri les plenes llibertats nacionals de Catalunya. El 1980, aquí ja tenim un president, el Jordi Pujol, que durant molts anys ho va estar, i que ell és el que gestiona els traspassos i competències tant en l'àmbit polític com en l'econòmic, el social i el cultural. I el Parlament de Catalunya és quan comença a tornar a funcionar i a desplegar les lleis, l'Estatut, i es comença a parlar, a debatre sobre l'encaix entre Catalunya i l'estat espanyol. Hi ha aquestes frases de Pujol, aquest any estem millor que l'anterior, però en tenim molt menys tot el que volem. Passa a passa hem d'anar construint el país. És una diada més llarga, diria Heribert Barrera, seria fins al moment que hàgim recuperat plenament les llibertats que vam perdre el 1714. El 1980, els 80s, també van tindre, no va ser potser manifestacions tan participatives, estava en un període de consolidació del Parlament, de l'Estatut d'Autonomia en funcionament, però hi ha un fet que és la llei aquesta de la LOAPA que harmonitza el procés autonòmic a tot l'estat espanyol. I això també va vulnerar d'alguna manera els estatuts d'autonomia de Catalunya i d'Euskadi. I aquí també, això també crec que és un moment que potser ens ha passat molt desapercebut després, però va ser un punt important als anys 80 dintre de l'estat espanyol i dintre de Catalunya en aquest debat de com l'encaix entre les forces. I hi ha moltes organitzacions independentistes, amb marxes, amb aldarulls aïllats, i la premsa espanyola comença també a tirar cap a la seva, i a fer una campanya molt important. I a partir del 91, la Generalitat de Catalunya continua desenvolupant els cossos, per exemple, els Mossos d'Esquadra, els Consells Comarcals, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la llei de normalització lingüística i els mitjans audiovisuals, que són lleis i institucions que tindran molta importància, diguéssim, per entendre el que és la Catalunya d'avui també. I també aquesta visió d'independències progrés. Com que hi ha una empenta amb els problemes, i que els problemes sempre ens estan conduint a veure les coses d'una altra manera. I per això començo a parlar de la diada d'avui, a partir de l'any 2000, perquè aquí ve una altra
manera de mirar la història, el present. Aquí es parla de som una nació, de tenim el dret a decidir, que crec que avui encara està vigent en aquest sentit. I a l'estat espanyol, per exemple, hi ha un creixement de l'anticatalanisme. I la crisi econòmica, el greuge fiscal, encabateix Catalunya, i onades d'anticatalanisme per part de l'estat espanyol i un augment de l'independentisme. I comencen les consultes populars. Per exemple, ahir es va fer una commemoració molt forta de la consulta de l'Ajuntament d'Arenys de Munt, que va ser el primer que es va fer, i que es van continuar molts altres ajuntaments. I això també, la participació i el fet de l'independentisme va començar, i el dret a reclamar el dret a decidir va ser un moment important. Al principi de la segona dècada d'aquest segle ja estem encara enfortint més això. Es comença, el Tribunal Espanyol dicta sentència contra l'Estatut, contra la proposta del nou Estatut, de renovació de l'Estatut, es posa en dubte la política lingüística de la Generalitat, es bloqueja la reforma del finançament autonòmic i volen dir que Catalunya no és una nació. I això també crea un sentiment encara d'enfortir més la visió de transició nacional. Es passa en un fet de ja pensar en una transició nacional. I el fet del tema d'independència comença a estar a la boca de tots. En 2012-2013 la proposta del pacte fiscal va ser aprovada pel Parlament, però ens el van tirar enrere també, i la manifestació del 11 de setembre ja tenim un lema d'internacionalització del procés. Catalunya no està a Europa. I hi ha una mobilització unitària del catalanisme en una diada nacional potser la més multitudinària de la història de Catalunya. L'ANC, aquí per exemple, va promoure el juny del 2012 la campanya Marxa cap a la Independència, anul·lant la Marxa de la Llibertat de 1976. Aquí ja tenim algunes imatges del que representen aquests últims anys en aquestes marxes i aquestes manifestacions multitudinàries hi han estat. Però es pot entendre a partir de tot aquest procés històric de com s'ha anat celebrant i totalment està entenent això. Les imatges valen més que mil paraules en aquest sentit, perquè veiem les places, veiem molts carrers, veiem les avingudes, on tots els catalans, o gran part dels catalans, ens manifestem anualment en aquestes dates. I d'una manera festiva, pacífica, però reclamant aquesta visió que s'ha anat produint. Aquesta data va ser 2014, em sembla, 2015, que es va fer una cadena humana travessant tot Catalunya, des del Pertús fins a l'Alcanar, per les platges de Barcelona, pels carrers de les ciutats, travessant tot Catalunya. Això també va ser el motiu. El 2014 amb el lema Ara és hora, que és la V baixa, la famosa diada de la V baixa, on es forma també aquesta gran manifestació del 11. El 2015 es va obrir Dia Lliure de la República Catalana des de diferents punts, 10 eixos de tot Catalunya que conflueixen a Barcelona. Una altra de les manifestacions importants que entren per la Meridiana fins al punt de la Meridiana. Tots aquests lemes i veiem, diguéssim, quan arriben les fletxes fins al punt final de la manifestació. El lema d'independència es comença a fer cada cop més fort i estem arribant allà, per exemple, el 2016, a punt, estem a punt, una altra manifestació interessant des de diferents llocs, endavant República Catalana, hi ha una posició clara d'independència i de república. I això cada cop és més participatiu. Fins al 2017, una famosa diada del sí, uns dies abans de la votació del referèndum, les urnes ja començaven a córrer per tot Catalunya i és evident que les imatges ens donen una miqueta la idea de com el poble català lluita per les seves llibertats i sobretot pel seu dret a decidir. Així s'ha evolucionat la participació en aquest
5 o 6 anys. Aquest és el que diu la Generalitat i la Guàrdia Urbana. Aquí tenim 1.500.000, 500.000 participants. El de baix és el govern espanyol, el que diu el govern espanyol, i el d'aquí són les estimacions dels experts, la màxima i la mínima. I estem entre els 500.000, 750.000, podríem pensar que més o menys per aquí estaria d'una cosa. I arriba l'1 d'octubre, que sembla que fos ahir, i farà 2 anys, contra la votació de tota la gent, de tots els periodistes de Catalunya, els que vam poder acudir a les urnes i viure aquesta jornada tan intensa des de molts aspectes. Però també com va acabar això. Es va veure aquesta situació, l'acte de les urnes per part de la policia espanyola, les imatges que han envoltat el món de la repressió de l'1 d'octubre, però al mateix temps també la declaració d'independència que a partir d'aquest referèndum es va fer i que signa el president Puigdemont, i l'aplicació immediata del 155 per part de l'estat espanyol. Crec que això ho tenim molt al damunt, no s'ha de comunicar gaire, i la situació que estem visquent actualment, i la reivindicació, com dèiem, les samarretes que tenim aquí de fora, que reivindiquen això. L'11 de setembre de l'any passat, amb la República Catalana, la Generalitat il·luminada amb uns cartells de llibertat el 10 de setembre a la nit, i la travessa per la Diagonal, la marxa del silenci, amb el poc a poc venia l'onada, des de la Diagonal, des de la plaça de les Glòries, fins al Palau Reial de Pedralbes. La marxa del silenci, a les 5:14, a les 17:14, i estàvem esperant que la gran onada arribés. Això són imatges de l'any passat. I el mur que es va fer caure a partir de l'arribada de l'onada en aquest moment. I bé, estem aquí lluitant perquè la sentència de l'Estatut doni llum per a una nova generació de tots plegats. No tenim moltes esperances que sigui el resultat d'això, però bueno, hem d'empènyer de la millor manera tots junts, tots plegats, des d'on estiguem, perquè hi hagi llibertat dels presos polítics i que fem pinya entre tots des d'on estem. I aquesta serà la diada de demà. Això és el que volia compartir per fer una miqueta d'història i entendre com hem celebrat i celebrarem amb les diades catalans. Així és que moltes gràcies. Som un poble que ha buscat sempre molt tindre les seves rels a part del guarda. Jo no sé parlar massa, però bueno, sí tinc les idees una mica clares. Si el reste de la península ibèrica li molesta que parlem en català, és segurament perquè ens han envaït. I segona, si tant ens estimen que ens tractin bé. Sí? Que això ja és un assumpte que crec que no està a prop a negociar-se. Llavors, hem patit
Patim i seguirem patint. S'ha de fer un esforç, que aquesta lluita no només es porta allà, es porta arreu on hi hagi un català que tingui el desig de tindre un país decent. Ja no dic dels unionistes o separatistes, dic del català que vulgui tindre una manera de viure digna dintre del seu territori. Perquè tots hi cabem. Llavors hem de fer un esforç que això es porti a terme. No només visca els independentistes i els unionistes que els hi donen... No! Tots, allò és casa nostra. Com també voldria dir que casa nostra és la terra, per la raça humana i per totes les altres que hi eren abans que nosaltres. Llavors s'ha de prendre molt de respecte i seguir lluitant, lluitem-ho. Tampoc va ser el primer, ni tampoc serà el darrer. No? Hem de lluitar, això no para aquí. I si no ens unim i fem diferències i ai, és que m'he vist malament, ai, és que jo no em faig massa amb la manera de pensar d'aquell i ja per això ja no hi vaig, dius, a veure, què us passa? Obrim les portes a tothom, o sigui, obrim el cervell perquè la gent s'ho assumi, no es resti. Jo ho he mirat de fer, no sé si ho he lograt o si ho lograré. Faig el millor paper que puc fer com a president de l'Orfeó. No hi ha ningú indispensable en aquest món. O sigui, estic aquí perquè m'ha tocat ser-hi. I ho faig amb gust, o sigui, avui, ojalà sobreviviu el menjar que hem fet, que l'he fet jo. Si aquí hi ha algú que li podeu assenyalar després, serà a mi. Però ho he fet amb amor, la veritat, o sigui, som amics, som família. Quantes estones hem viscut junts tots nosaltres? Quants anys hem viscut junts? No del dia a dia, però no ens hem deixat de veure, no ens hem deixat de parlar. Sumem, o sigui, el mateix Ligorret ve des de... El Cono Sur gairebé. Vull dir, és un home que també ens estima molt i la veritat, doncs jo també me l'estimo. És una persona que val la pena i que fa l'esforç per ser aquí amb una diada, que amb la il·lusió de vindre i explicar-nos allò que potser ja sabem, allò que potser ja recordem tots. Ell ho ha explicat millor que jo, perquè jo d'historiador no en tinc res i aquest senyor sí. Llavors ne sap més que jo. I jo sóc un home senzill que l'únic que vol és la unió. I diuen que el que ens emportem a l'altra vida és el viscut. D'aquí en endavant em vull emportar, vull viure el que em puc emportar. I és la llibertat de Catalunya. Gràcies. Ho sento molt per aquells que aneu a poc a poc. Però el concert l'haurem de fer demà, perquè el piano no el podem baixar. Llavors, si voleu fer favor d'anar pujant de mico, i si no, el minut de silenci. Voleu fer un minut de silenci? Sí! Un minut de silenci en honor a tots els caiguts, els empresonats i els que viuen a l'exili, que nosaltres formem part d'aquest exili.
Visca Catalunya. Ci annunciamo,